Hola, què tal? Quina emoció! S'apropa Sant Jordi, estic super contenta i com l'any passat faré un vídeo, un haul de tots els llibres que regalo aquest any i els meus autorregals, perquè aquest any quan regalava llibres també me n'he autorregalat a mi mateixa. M'encanta regalar llibres, per mi és una experiència super xula, sé que em gasto molts diners, però bueno, no passa res, un cop l'any, i realment per mi Sant Jordi no és només Sant Jordi, sinó és com tot el mes abans de Sant Jordi, que vaig pensant en els llibres, que vaig a diferents llibreries, que vaig rebuscant entre els prestatges per trobar el llibre perfecte per les persones que vull regalar llibres, i a vegades no és en plan li vull regalar un llibre a aquesta persona, sinó simplement miro prestatges i dic aquest llibre doncs el vull per a aquesta persona. O sigui que cada any regalo llibres a diferents persones i bueno, us vull ensenyar quins llibres regalo aquest any perquè sapigueu quins llibres regalo. Vale, comencem amb l'ordre que els tinc aquí agafat. El primer llibre que regalo és Musclos per sopar, de Brigitte van der Becke, amb la traducció de Marisa Presas, i és un petit plaer que em vaig llegir fa bastant poquet. Em va encantar, trobo que és molt encertat per la persona que li regalo, que a més a la persona que li regalo ja sap que li regalaré, bueno, més o menys ho sap perquè em va dir que el volia i li vaig dir, doncs ja te'l regalaré jo, no sé què. Així que no serà gaire sorpresa, o més o menys sí, però bueno, em fa molta il·lusió perquè bueno, és un llibre molt xulo, un petit plaer sempre és un bon regal per Sant Jordi i en especial aquest, doncs també em fa molta il·lusió regalar-lo. Després, per la meva mami, no sé si li agradarà, no sé, aquest llibre no l'he llegit ni res, l'he trobat a la llibreria, he anat a la llibreria Prola, que està al meu nou barri, i on també he comprat Musclos per sopar, i aquest llibre d'anagrama, Més que una dona, he llegit com el que hi ha per darrere, m'ha semblat interessant, crec que li pot agradar i això li regalem entre la meva germana i jo, així que espero que li agradi i jo us explicaré a veure què tal. Si algú l'ha llegit, que em deixi per comentaris a veure què es cou. És que regalo molts llibres, és horrorós. Després, un altre llibre que regalo el vaig veure aquest. No tenia pensat regalar-li un llibre a aquesta persona, però vaig veure, bueno, més o menys sí que tenia pensat en plan de si en trobo un li regalo, si no en trobo doncs no li regalo. I bueno, vaig trobar aquest mentre buscava un altre llibre, coses petites com aquestes, que m'ha semblat molt interessant sobre unes bugaderies a Irlanda i com tot un tema que van haver-hi com molt polèmics amb unes dones, maltractaments i com coses així, en plan, com havia sentit alguna cosa, mira, vaig llegir a veure què posa aquí. Entre els seus clients hi ha el convent de monges que regenta un internat per a noies i una bugaderia on descobrirà coses que s'hauria estimat més no saber. Basat en el cas de les bugaderies de les Magdalenes que va sacsejar la societat irlandesa a la darreria del segle XX. És molt curtet, és supermono, crec que parla d'un tema molt interessant i crec que és molt adient per a la persona que li regalo i crec que li agradarà i que l'encertaré bastant amb aquest llibre i em fa molta il·lusió haver-lo trobat perquè no el coneixia absolutament de res i és supermono. Vale, després, els que li regalo a la meva germana, li vaig regalar pel seu aniversari, no, per Nadal li vaig regalar Parmagel, pel seu aniversari el 20 de gener li vaig regalar Boulder i ara per Sant Jordi doncs em toca regalar-li Mamut, però com ella ja sabia que també li regalava Mamut, he aprofitat i també li he regalat doncs, el Pont d'Alexandra, que és de Cal Carrer, aquesta editorial nova que ha sortit fa poc. Els dos llibres l'he comprat a la llibreria del meu barri, del meu antic barri, a peu de pàgina, i aquest me'l va recomanar la llibretera perquè li vaig dir, ostres, mira, li vull regalar aquest llibre a la meva germana, però també vull un altre llibre així curtet o així petitonet per ella, perquè ja sap que ja s'espera aquest llibre i per tant doncs, li vull donar com una petita sorpresa. I em va recomanar aquest llibre que no tinc ni idea de què va, però és el que van fer al club de lectura que tenen de joves en plan de 18 a 35 anys i se'l van llegir fa un parell de mesos al club de lectura i va agradar, així que jo crec que li agradarà a la meva germana perquè té aquesta edat, així que m'enfio i no sé. Després, un altre llibre que vaig regalar ha sigut, bueno, que regalaré és La religió de l'ateu, que també us n'he parlat a aquest canal, que és un llibre que em va obsessionar moltíssim l'any passat i de fet, gràcies a aquest llibre és que vaig descobrir La insuportable lleugeresa de l'ésser de Milan Kundera, que me l'he llegit fa poc, perquè aquest era suposadament un regal per Sant Jordi, però abans de regalar-lo a la persona que volia regalar-li me'l volia llegir jo per comprovar a veure si era un llibre adient. Total, he acabat veient que no era un llibre adient per regalar a la persona que li volia regalar, així que al final me n'he comprat un per mi en català perquè estava llegint una edició en castellà de la meva companya de pis i llavors he decidit regalar-li La religió de l'ateu, que crec que és millor per la persona que li regalo, que a mi m'ha obsessionat moltíssim i que, doncs, si això, doncs ja li deixaré aquest llibre en un futur, però és molt guai, parla sobre la mort de Déu, sobre com enfrontem que ens morirem, una mica parla de fet del que parla Kundera aquí al llibre, de com afrontar això de que, bueno, de que som éssers finits, de que rotllo, quan prens una decisió mai saps si serà correcta o incorrecta perquè no tens una altra vida per viure-la, o sigui, en plan, no és com un assaig aquesta vida perquè no hi ha res més enllà, sinó simplement, doncs, si t'equivoques no sabràs si t'has equivocat o no, perquè, bueno, no sé, com una nadadoia com molt interessant. I llavors aquest, això, l'anava a comprar
o sigui, l'havia comprat ja per regalar i al final me l'he autoregalat a mi. I per últim, un altre llibre que m'he autoregalat a mi és quan vaig anar a comprar La religió de l'ateu. És quan vaig anar a comprar La religió de l'ateu a la llibreria Alibri, doncs vaig trobar també La lectura com a pregària del mateix autor, de Joan Carles Mèlich, i me l'he autoregalat a mi per Sant Jordi, que és un llibre de fragments, com amb la mateixa línia, jo crec, de La religió de l'ateu. Aquests serien els llibres que regalo i que m'he autoregalat. Vale, que no se m'oblidi, en regalo també un altre, se m'havia oblidat. El que passa, no el tinc aquí perquè el regalo conjuntament amb una altra persona. I llavors l'ha comprat l'altra persona i no el tinc a mà. Fort. El llibre és Vincles ferotges i la dona singular i la ciutat, de Vivian Gornick, publicat en català per l'altra editorial. A veure, aquí. És aquest llibre, el que també hem comprat i regalem en conjunt, per això no el tinc. I ara sí, que aquests serien tots els llibres que regalo per Sant Jordi. Són moltíssims, ja ho sé, però és que m'encanta. Sí, m'encanta regalar, m'agrada molt més regalar que rebre regals. També volia fer uns punts de llibres pels meus amics, però no he tingut temps, he anat molt de bòlit. Però bueno, seria tot, quina emoció! I no sé, estic molt emocionada que arriba Sant Jordi, el millor dia de l'any. Quina llàstima que plogui, que faci mal temps, però bueno, no passa res. Amb alegria, nenes, que és Sant Jordi. I a veure, no sé, quina il·lusió. A veure si em regalen algun llibre i us faig també un haul dels llibres que em regalen. Encara que no ho crec. Adeu, fins la propera!